Recomana'm, una iniciativa d'Ara Multimèdia. Hola a totes i tots, espero que estigueu passant aquesta situació el millor possible dins el que cap i volia recomanar-vos un parell de llibres que a mi m'estan ajudant a passar el temps i a conèixer a mi mateixa, que és el moment ideal per fer-ho també. El primer és El camino de l'artista, que és la Bíblia dels creatius, diuen. Alguns de vosaltres ja el coneixereu, però sobretot volia aprofitar per a recomanar-lo a gent que pense que no és creativa, perquè segur que descobrirà que sí, té molts exercicis, és molt amè de llegir i, bueno, el recomano moltíssim, a mi m'està ajudant molt. I d'altra banda, per a tot aquell que tinga un Casio-Tone, que és el que tinc jo i me vale, volia recomanar este llibre de James Rhodes, perquè me declare superfan seua, i a banda perquè aprendre a tocar un instrument sempre alegra la vida i el piano és molt interessant, així que, bueno, tocar el piano en 6 setmanes. No tenim tant de temps perquè eixirem antes de casa, però bueno, el recomano molt. Hi ha 2 sèries també que m'han agradat molt, que volia recomanar, espanyoles que he vist en aquest temps: Matar al padre, que és una cosa que no hem de fer a casa, ¿vale? Però la sèrie està molt guai, i Vergüenza. M'han agradat molt, així que, bueno, ahí les deixo per si les voleu veure o si voleu llegir aquests llibres que estan en digital també. I, bueno, que estigueu bé, a cuidar-se toca.